Hola, bon dia a tothom. Feliç Dia Europeu de la Música Antiga. Avui els alumnes d'Història de la Música fan una breu presentació d'alguna de les dones músiques importants entre l'edat mitjana i el barroc. En la història de la música, les dones amb prou feines apareixen i no perquè no hagin existit ni deixat testimoni musical. Les dones han participat del fet musical tant o més que els homes. Reconèixer l'absència de les dones a la nostra cultura musical és el primer pas per a la revisitació de la història, superant els antics mètodes per a la seva comprensió. L'objectiu principal que té actualment la història de les dones i la història de la música des del punt de vista del feminisme és la visualització d'aquest conflicte. Espero que us agradi. Sempre hem escoltat que el cavaller és qui salva la donzella en perill, però hi ha alguna història en la que els papers s'intercanviïn? La resposta és sí, i aquesta és La Liberazione di Ruggiero, la primera òpera italiana representada fora d'Itàlia, la primera escrita per una dona i l'única i més important òpera conservada de la cantant i compositora Francesca Caccini. Aquesta important òpera va ser encarregada per Maria Magdalena d'Àustria el 1625 per tal de sorprendre el príncep Vladislau de Polònia i aconseguir així que es casés amb la seva filla Margarita de Medici. Finalment es van casar, però l'obra sí que va sorprendre i molt a tothom. La Liberazione di Ruggiero, basat en un poema èpic Orlando Furioso, narra la història del rescat del jove cavaller Ruggiero, que està presoner per la maga Lisera i gràcies a l'heroïna Melissa, la bruixa bona. L'autora va ser molt innovadora per al seu temps, perquè, encara que estigués escrita en estil moderato, va utilitzar l'estil recitativo, les cançons en estil concepto de dones, i va fer així la Lionel. Una cosa molt curiosa és que no utilitza el castrato, encara que fos molt famós en el barroc. La bateria sonora de l'òpera són 6 sopranos, 2 altos, 7 tenors, un baix i un trio de flautes. A través de personatges com la força i la valentia de Melissa, Francesca Caccini va parlar sobre la importància de la dona i el pes i paper que li estava donant en la societat. Així va expressar el seu discurs feminista a favor de la igualtat de gènere. Pot tenir una dona de l'edat medieval tant o més d'impacte en la música que l'home? La resposta és sí, i un clar exemple és Càssia. Càssia va ser una gran compositora medieval i a més també va ser escriptora, poetista i filòsofa de l'imperi bizantí, que va destacar per la seva intel·ligència, per la seva cultura i per la seva bellesa. Càssia és una de les primeres compositores que, malgrat l'època de desigualtat en la qual va néixer, no només es conserva gran part del seu treball musical, sinó que encara ara forma part de la litúrgia ortodoxa. Càssia també va ser una de les dones que va lluitar per aconseguir aquesta igualtat entre homes i dones, i en temes de música, Càssia va escriure uns 50 himnes, 30 dels quals encara ara són utilitzats en la litúrgia ortodoxa. La seva importància va ser de tal magnitud que fins i tot va ser l'única dona que es va incloure en el catàleg d'himnes compilat per Calistus en el segle XVI. El seu himne més famós és l'himne de Càssia, que és aquest que estem escoltant ara. Yeah.
Aquest himne on predomina la música vocal, ja per tradició, s'interpreta les tardes dels dimarts sants en els temples ortodoxos. Per tant, és evident que Càssia, tot haver nascut en aquesta època de desigualtat, va tenir molta importància en el seu moment i el seu impacte musical que ha generat en la música, fins i tot actualment, és innegable. Moltes gràcies per la vostra atenció. Victoria Leotti va ser una compositora i cronista italiana del segle XVII, per tant, l'època barroca, coneguda especialment pels seus motets i madrigals. Des de petita va sorprendre per la seva facilitat de tocar el clavicordi i als 14 anys va ser enviada a estudiar al convent Agustí de San Vito, on va rebre un ensenyament musical. A partir d'aquest moment es creu que en prendre els hàbits de monja va adquirir el nom de Raffaella Leotti, ja que no es va saber res més de Victoria. Raffaella va començar a adquirir molta fama com a compositora i organista, i el 1636 va ser nomenada abadessa del convent. Més tard es va fer mestra d'un grup d'instrumentistes i cantants del convent, el qual es tractava d'un dels millors grups i conjunts d'Itàlia. A Leotti va arranjar madrigals de Giovanni Battista Guarini, que van ser impresos a Venècia, i una altra col·lecció dels seus propis motets va ser impresa el 1593, tractant-se de la primera publicació que es conserva de música sacra composta per una dona. L'obra de la que parlarem és Io v'amo vita mia. És un madrigal a quatre veus en italià, compost per Vittoria Leotti, que no té cap acompanyament instrumental, és tot a capella. El madrigal és un tipus de composició de música vocal profana, creada durant el Renaixement i principis del Barroc. És polifònic i sense acompanyament instrumental, per a un nombre de veus que varia des de 2 fins a 8, tot i que el més freqüent és entre 3 i 6. Els primers exemples del gènere van sorgir al voltant del 1520 i van provenir d'Itàlia, que es va convertir en el centre de producció de madrigals. És una música sense repeticions, per expressar de la millor manera possible el sentit i el sentiment del temps. El madrigal va esdevenir la forma de música profana més important del seu temps. Va assolir el seu màxim desenvolupament a la segona meitat del segle XVI i la va perdre al segle XVII, quan l'òpera va començar a guanyar popularitat. Parlant del madrigal, trobem diferents compositors com Claudio Monteverdi, Heinrich Schütz i Adriano Banchieri, i compositores com Maddalena Casolana, Barbara Strozzi i Gràcia Baptista. Voli sovente dire.
Podia una dona tenir els mateixos privilegis que un home en la música? Elisabeth Jaquet de la Guerre va ser una compositora i clavicinista francesa del segle XVII. Va néixer en una família de llarga tradició musical, per tant des de petita va estar molt influenciada en la música i va començar a tocar el clavicèmbal. Als 5 anys va fer un concert al rei de França d'aquell moment i el va impressionar molt amb el seu clavicèmbal. Elisabeth, a la seva adolescència, va entrar a la cort reial francesa i va començar a relacionar-se molt amb gent de poder. I això li va permetre poder exposar-se al món musical com a dona, cosa que en aquell moment era molt complicat que una dona tingués estudis musicals. Elisabeth va ser coneguda com la Petite Merveille. Va ser de les poques dones que va tenir accés a estudis de composició i va ser l'única música en el cercle intel·lectual femení reial durant el reinat d'aquella època, fent que aquest acte li permetés publicar obres seves sense cap inconvenient. Jaquet de la Guerre va escriure en diferents gèneres musicals i composava cantates, sonates, però en la que destacava més eren en les òperes. Ella composava per instrument, per veu i per teatre. Algunes de les seves obres més rellevants són en òpera Cephalid Hoghi, de 1694, quan ella tenia 29 anys. Per clave, Courant from Suite in de Mineur, de 1687, amb 22 anys. I per música vocal, Cantates Françoises, Livre de 1711. Per tant, disposar de privilegis o no depenia de la teva posició social. Com podeu comprovar, gràcies als privilegis de la família de la Jaquet, ella va aconseguir ser reconeguda en el món de la música per bastanta gent. Jaquet de la Guerre, als 29 anys, va composar una peça que es diu Cephale et Pocris. Va ser una obra, una òpera més aviat, que durava unes 2 hores i estava dividida en 5 actes, que van ser gravats per uns solistes i per el conjunt de música florida. I Jaquet de la Guerre es va inspirar i va agafar escenes de les Metamorfosis d'Ovidi. I sona així. Funeste mort, donnez-moi de sou. Oh, par pitié, venez trancher mes jours. Mon infortune est certaine, c'est peu de perdre hélas l'objet de mes amours. Je me vois condamnée à périr pour toujours. Tothom en coneix algun, però aquella de les dones compositores d'aquella època existien o es feia veure que no existien? Doncs bé, aquí estem per presentar-vos la primera dona espanyola que va composar una peça musical a Espanya. Gràcia Baptista era una compositora del barroc que vivia a Àvila i del seu naixement i de la seva mort és tot un misteri, així com de les seves dades personals. Va ser una compositora molt rellevant. La seva primera composició es troba en el llibre de Luis Venegas, Libro de cifra nueva para vihuela, teclado y arpa, publicat en 1557 al Alcalá de Henares sota el nom de Conditoralni. Aquesta obra és un cant litúrgic i és la primera obra per teclat inventada a Espanya per una dona, a més de ser la primera obra inventada per una dona a tota Europa. És una obra inventada per 3 veus, acompanyada de clavicèmbal o orga. Rafael Mitjana fa esment de l'obra de Gràcia Baptista en el llibre de la música en Espanya en el 1920, igual que Lorenzo Rivas. Ens agradaria reivindicar el paper de les dones en la música, tant en aquella època com actualment. Perquè, per desgràcia, no és fàcil per les dones del segle XVI dedicar-se a l'activitat musical. Més bé, els era pràcticament impossible. És un camp dominat pel baró com és tradicionalment.
som el Jordi i la Brenda i us parlarem sobre Elisabeth Otetter. Elisabeth va ser una violinista virtuosa i compositora de principis del segle XVIII a França. Fins ara no se sap res dels seus orígens, però es podria pensar que forma part o que té relació amb la família de músics francesos Otetter, però no està clar. Llavors, sembla ser que va créixer fora de París, perquè a l'any 1737 el Marcou es va referir a ella com una jove acabada d'arribar a la província. Llavors, segons les seves publicacions, ella estava casada i, per tant, les seves composicions van ser gravades pel seu marit. En l'apèndix del primer llibre de sonates del 1740 hi havia una investigació sobre tècnica de l'arc per alumnes, per lo qual es pot concloure que també va impartir lliçons instrumentals. El nom del seu marit només apareix a la seva última publicació coneguda, del 1768, on fa referència al compositor com a Madame Levesque, muller d'Otete, o alguna cosa similar. Era coneguda per París i fins i tot va donar lliçons de violí i arpa. Ella va participar al concert espiritual, que és on Elisabeth va trobar la capacitat de compondre, d'actuar i de participar activament. Elisabeth va ser una de les poques dones ambicioses en tocar el violí professionalment i la més destacada durant la primera meitat del segle XVIII en aquest concert. Se la va descriure jugant amb tota la intel·ligència, vivacitat i precisió imaginables. El concert espiritual va ser una institució que s'encarregava d'organitzar concerts musicals a París des de 1725 fins al 1790. Aquests concerts es celebraven a la Pasqua i en dies festius religiosos, perquè era quan altres espectacles no estaven actius. El programa constava normalment d'obres corals sacres i també de peces instrumentals virtuoses. I solien assistir la burgesia, la baixa aristocràcia i també algun visitant estranger. Elisabeth d'Otetter era una violinista molt virtuosa i va participar diverses vegades en aquesta institució, en el concert espiritual. Era algo curiós veure una dona en un paper tan important en la música en aquells moments. Elisabeth d'Otetter també era compositora, l'únic que no es conserva res del que va composar. Llavors, consta que va composar algunes coses, com per exemple el primer llibre de sonates per violí continu, i també consta que el que composava ho tocava en els propis concerts. Però no es sap gaire més sobre la seva obra. Avui, en Jordi Sabater i jo, l'Ivan Martínez, us parlarem sobre Maddalena Casbalana. Aquesta noia va néixer al 1544 a Itàlia i va ser una compositora que tocava el llaüt i també era cantant del Renaixement tardà. Aquesta dona va ser la primera compositora que va tenir música impresa i publicada a la història de la música occidental. Ella componia madrigals. La primera obra que va escriure estava composta per quatre madrigals i es deia Il Desiderio. Aquesta obra se la va dedicar a Isabella de Medici, filla del gran duc de Toscana Cosme I de Medici, i destacava la seva reflexió sobre la capacitat de les dones per dedicar-se a la composició
i vol mostrar al món que no només els homes tenen el doble a la composició, sinó que les dones també el tenen. De l'obra que us presentarem es diu Il Desiderio i és la primera obra que va composar aquesta compositora, la Maddalena Casolana, l'any 1566. Va ser una obra que va composar a Florència i està formada per quatre madrigals. I al llarg d'aquesta obra podem veure les dues característiques principals d'aquesta autora, que són l'estil contrapuntístic i els cromatismes. Sabíeu que un dels últims compositors del barroc va ser una dona? Sabíeu que Vivaldi va tenir una deixeble? És possible que, mentre Mozart era només un nen, una dona fes barroc? Acompanyeu-nos a descobrir Anna Bonn, l'autora de l'obra que s'estrenarà a l'Auditori aquests dies. Anna Bonn és nascuda el 10 d'agost de 1738 a Bologna, Itàlia. Mor a circa el 1767, en plena il·lustració. Anna Bonn és filla d'una mare cantant d'òpera de veu soprà i d'un pare decorador de cases. La seva gran obra l'escriu l'any en què n'és Mozart, 1756. De fet, és l'obra que tractarem avui. Amb només 16 anys, Anna Bonn es torna la prestigiosa música de cambra de la cort de Frederic el Gran, el rei d'Itàlia en aquell moment. Hem de recordar que Anna Bonn va ser deixeble de Vivaldi, va ser de les últimes deixebles del gran compositor del barroc. I la peça que us oferim són les 6 sonates per flauta Opus 1, composada al 1756. Aquestes sonates destaquen per als llargs passatges virtuosos, i cada moviment és independent. També tenen una sensació d'espontaneïtat i com a grup de sonates mereixen ser més conegudes. Esperem que, afegint-les en el nostre programa, descobrim aquesta gran autora al gran públic.